Hola, sóc el planeta Terra. Durant aquests dies de confinament heu tingut l'oportunitat de gaudir de la natura des de casa vostra i heu pogut observar també que no cal sortir al carrer per generar residus. Així que els meus amics del grup verd us volen donar uns tips per ajudar-me amb el medi ambient. I per explicar-ho farem ús del ODS número 12, producció i consum responsables. Malgrat la situació que estem vivint, no ens hem d'oblidar pas de tancar l'aixeta al rentar-nos les mans quan no fem ús de l'aigua. Fent aquest simple pas, aconseguirem no malgastar aigua. L'oli utilitzat no el tiris a l'aigüera. Guarda'l en una ampolla i porta'l al teu punt verd. Amb aquesta pandèmia hem de ser molt responsables. Sisplau, recordeu que els guants i les mascaretes s'han de llançar al contenidor de rebuig. 3 plàstics per prendre's un suc de fruites. També ens podem fer un suc sense gastar ni un sol plàstic. I a més ben natural. Consum ben saludable i sense cap plàstic. Beure sense plàstic. Adéu, me'n vaig a comprar! Hola, quina és la bossa? Ai, tens raó! Aquí no n'hauràs de demanar plàstic. Sí, sí, estalviarem un residu al medi ambient. Moltes gràcies, bonica. Me'n vaig, adéu! Només cal pensar-hi. Esperem que pugueu utilitzar algun d'aquests consells i fins la propera!